Hola, benvinguts, bon dia més al meu canal. Avui em trobo a la comarca d'Osona, em trobo en el poble de Sant Hipòlit de Voltregà i he vingut a un restaurant que m'han dit que fan un menjar exquisit i que m'hi llaparé els dits. Feliç dimecres a tots i a totes. Literalment em trobo a Osona i literalment està caient foc. Estem a 38 graus i he vingut fins aquí. Mireu que tinc aquí darrere la piscina perquè em trobo al Club Tenis Voltregà i he vingut al restaurant que tinc darrere meu perquè m'han dit que fan uns arrossos que m'hi llaparé els dits. Tot i estar al Club Tenis Voltregà, lamentablement, la piscina només s'hi poden banyar els socis. Però el que sí que podeu venir en aquest club a fer pàdel i tenis, que encara que no sigueu socis, sí que podeu venir a fer aquest esport. Jo me'n vaig cap al restaurant perquè tinc unes ganes de tastar aquest menjar que no us podeu ni imaginar. Acompanyeu-me. Avui doncs em trobo al poble de Sant Hipòlit de Voltregà, que es troba només a 15 minuts de Vic. He vingut en aquest restaurant del Club de Tenis Voltregà, que el seu xef és el Víctor Joanola, que va estar 5 anys amb el Nando Jubany, i ja m'ha dit que em faran uns arrossos que m'hi llaparé els dits. Jo ja començo amb mojitos, aquí van forts a Osona. Dir-vos que aquest restaurant és ideal per venir amb grups i no fan menú, només fan carta. El que sí que fan és que tenen suggerències que canvien segons temporada i sempre que us vingui de gust podeu demanar doncs, el que tinguin fora de carta. És un lloc ideal per venir amb els amics i fer un bon partit de tennis. Restaurant ideal per venir amb els vostres amics, amb tota la família, amb els més menuts que acordin per aquí. També poden venir als gossets, amb restaurant que s'adapta en els celíacs, en els vegans, en els vegetarians. 365 aquest restaurant. Moment de la teca, comencem amb aquest pub a la brasa, amb aquestes patates al caliu. Molt, molt top. I cap aquí també m'han portat aquesta cua de bou, que m'ha dit que és un plat estrella d'aquest restaurant. La cua de bou amb patatones. Després d'aquests primers tenir tan bons producte top de qualitat i proximitat, ara venim a tastar els arrossos. Per això he vingut a aquest restaurant, perquè m'han dit que els arrossos són els seus plats estrelles. Aquí comencem amb aquest arròs de calamars i gambes. Molt i molt top. Tinc moltes ganes de tastar-lo. I cap aquí, pels amants de la carn, els arrossos de més carnívors, l'arròs de costelló. Foodlover, ara entenc per què m'han dit que vingués en aquest restaurant a menjar arròs. Això és un autèntic espectacle molt i molt bo. Gent d'Osona, ja podeu venir cap aquí a menjar aquest arròs perquè està per llepar-t'hi els dits. Continuo, continuo. A part dels arrossos que estaven espectaculars, ja us ho he dit, m'han dit que el cheesecake és boníssim. I jo dic, jo sóc una fan del cheesecake, ja ho sabeu vosaltres, he de venir a tastar el cheesecake d'aquí. A veure, a veure, a veure. Uau! Boníssim! Que bo! Fins aquí el reportatge d'avui, Foodlovers. Us recomano al 1000% que això és una parada obligatòria. Heu de venir fins a Sant Hipòlit de Voltregà, aquí a la comarca d'Osona, i venir en el restaurant d'aquest Club de Tenis Voltregà. Ja us he comentat que els que no sigueu socis no us podeu banyar a la piscina, però us recomano que us podeu banyar a la piscina del poble, òbviament pagant, a la piscina del poble, i llavors venir ben fresquets cap a aquest restaurant a menjar un bon arròs. I si us ha agradat el reportatge, polsa cap amunt. No us oblideu en subscriure's al meu canal de YouTube, en seguir-me a l'Instagram, la Foodlovers, i en entrar al meu web, la www.lafoodlovers.com, on trobareu un munt de descobriments. Nosaltres ens veiem al pròxim vídeo.